Com esteu? Hem començat la setmana amb molt de sol, però aquest dimarts canviarà el temps. Esperem un augment de la nuvolositat, sobretot a partir de la tarda i vespre. Núvols que es faran compactes en moltes comarques i que dimecres taparan el cel de forma bastant generalitzada. De totes maneres, aquest canvi de temps a partir de dijous, divendres, anirà tornant a lloc i tornarem altre cop a un panorama de moltes clarianes, que també sembla que serà el que marcarà el cap de setmana. Fins i tot arribarà a ploure una mica aquests pròxims dies, a partir de dimarts a la tarda vespre, sobretot en algunes comarques del Pirineu Oriental, de Girona, també en altres sectors de la costa de cara. Dimecres al matí s'hi poden escapar algunes gotes. Creiem que seran plogims, precipitacions més aviat minces, però segurament dimecres, especialment al matí, caldrà obrir paraigua en molts indrets, especialment de la costa i del prelitoral. Vents humits, per tant, que bufaran en aquestes jornades que venen. A part d'això, les temperatures dels dies vinents també canviaran. Hem començat la setmana amb un ambient molt primaveral, però els pròxims dies, sobretot al migdia, la temperatura baixarà clarament. Aquest dimarts ja es començarà a notar i serà sobretot de cara a dimecres, quan baixarà més la temperatura i tindrem ben bé 4, 5, 6, 7 graus menys fins i tot que no pas aquest dilluns. Però fixeu-vos que de cara al final de la setmana tornen a aparèixer tons fins i tot vermellosos de cara al cap de setmana, dissabte i diumenge. Això vol dir que la temperatura repuntarà clarament i acabarem la setmana altre cop amb un ambient molt primaveral i molt suau. Per cert, setmana molt moguda, altre cop de temps al continent europeu. Segueixen passant borrasques molt profundes cap a sectors a l'oest del continent, especialment de cara a aquests pròxims dies, de manera que les ventades i el mal temps continuaran en aquests sectors. De fet, esperem que cap al final de la setmana hi hagi una altra borrasca que torni a provocar una situació de ventades molt fortes cap al Regne Unit, sectors d'Islàndia, altres punts de l'oest d'Europa. Fixeu-vos les ventades previstes de cara als pròxims dies al continent europeu, com aquests tons vermellosos que indiquen cops de vent de més de 100 km per hora es tornaran a repetir en alguns moments. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.